El conseller de Justícia, Carles Mundó, ha visitat aquest dimecres la nostra ciutat després de l'anunci de l'acord de govern pel qual la Generalitat reserva 20 milions d'euros per a l'arrendament d'uns nous jutjats a la nostra ciutat. Mundó ha admès la necessitat d'una nova i única seu judicial a Rubí que resolgui l'actual dispersió i millori tant l'atenció al ciutadà com les condicions de treball. Recentment el govern va aprovar el compromís pressupostari de dedicar 20 milions d'euros a poder buscar un nou emplaçament als jutjats de Rubí, un emplaçament que ha de facilitar la feina de les persones que hi treballen, però també de manera molt especial l'atenció als ciutadans, un espai que pugui reunir tots els jutjats que ara estan dispersos en diferents punts de la ciutat i que, per tant, puguem donar un salt de qualitat en els equipaments judicials de la ciutat de Rubí. El nou immoble tindrà al voltant de 5.500 metres quadrats i doblarà l'actual superfície dedicada als usos judicials. La licitació de lloguer tindrà lloc durant aquest mes de març i és previst que els nous jutjats comencin a funcionar en un any i mig, dos anys. La ràpida entrada en funcionament d'aquesta nova seu és un dels motius pels quals la Generalitat ha descartat la construcció d'un edifici i finalment ha optat pel lloguer. Nosaltres plantegem una alternativa a la construcció d'un edifici de nova planta. Considerem que a la ciutat de Rubí hi pot haver altres emplaçaments que facin que puguem escurçar molt el temps per ubicar els jutjats de la ciutat en un edifici que ja existeixi. Nosaltres el que busquem és un edifici d'almenys 5.000 metres quadrats i que tingui una ubicació adequada perquè pugui ser accessible pels ciutadans que han d'utilitzar els jutjats, i ens sembla que la manera més eficaç, la manera més ràpida i la que dona una resposta suficient i correcta i a llarg termini és aprofitar algun emplaçament que ja existeixi. Quin emplaçament serà exactament? Doncs dependrà de les propostes que en el marc d'un concurs públic que està a punt de licitar-se es presentin, i per tant sí que coneixem quants equipaments d'aquestes característiques hi ha a la ciutat de Rubí. En això, òbviament, l'Ajuntament ha ajudat en la identificació d'aquests locals, però el resultat concret el coneixerem en pocs mesos, quan a partir d'ara, amb la partida pressupostària de 20 milions d'euros compromesa, s'inicia el procés de concurs per poder adjudicar el local. Abans de l'estiu sabrem en quin local s'ubicaran definitivament els jutjats de Rubí, i a partir d'aquí caldrà començar les obres per adequar els espais per acollir els 8 jutjats que té la ciutat. L'alcaldessa Ana Maria Martínez, qui ja va anunciar durant el mes de juliol que el Departament de Justícia i l'Ajuntament estaven treballant en aquesta qüestió, s'ha mostrat molt satisfeta per l'agrupació de les tres seus judicials de Rubí en un únic edifici. Sabeu que no, tot i que l'acord de govern fa 15 dies, fa un any, el juliol de l'any passat, quan fèiem el balanç del primer any de mandat, ja anunciàvem que portàvem dos mesos a partir d'un primer contacte amb la Conselleria de Justícia, portàvem un parell de mesos treballant en aquesta possibilitat que la ciutat rep amb enorme satisfacció, perquè, ho ha dit el conseller, era una necessitat expressada ja feia molts anys, expressada per la situació que tenim a nivell de jutjats, i efectivament aquella trucada que vam rebre per posar-nos a treballar i posar-nos a treballar des de fa un any, el resultat és el que és, i agraïm i ens sentim molt satisfets com a ciutat de poder tenir un emplaçament d'un partit judicial com és el de Rubí, que no és indigne, i així ho compartim amb el conseller. No estem en un espai indigne, però sí que és cert que és molt millorable, i que en això ens sentim molt, molt i molt satisfets de poder veure com aquell compromís de fa un any ara comencem a veure com agafa forma. Recordem que serà el propietari de l'immoble qui es farà càrrec tant de l'adequació de les instal·lacions com del seu manteniment. Un dels espais que reuniria aquests requisits és el recinte industrial situat al costat del Vapor Nou.